Benvinguts! Soc la Mar i avui veurem el que és la massa relativa. Primer aprendrem com es calcula la massa atòmica relativa, és a dir, dels àtoms, i després farem el mateix però per les molècules. Comencem amb la massa atòmica relativa. Atòmica es refereix a la massa de l'àtom. I per què, però, relativa? Doncs penseu en una massa d'un àtom. És una massa molt petita. I si haguéssim de treballar en les unitats que treballem habitualment, ens donarien valors molt petits. Per això es va decidir inventar-se una nova unitat que el que fa és relacionar totes les masses amb la massa del carboni 12. Llavors, totes les masses dels àtoms que veurem seran en relació a la massa del carboni dividit 12 vegades. Això serà una unitat. Al ser una unitat relacionada que relaciona amb la massa d'un isòtop en concret, per això li diem el nom de massa atòmica relativa. Llavors, si us hi heu fixat, a les taules periòdiques apareixen aquests valors. Per cada un dels elements posa allà una massa atòmica. Però la pregunta és, tots els àtoms d'un mateix element són iguals i tenen la mateixa massa? Doncs no, tots els àtoms d'un mateix element el que tenen igual és el nombre atòmic, és a dir, el nombre de protons, però poden tenir diferent nombre de neutrons, que això farà que tinguin diferent nombre màssic i, per tant, diferent massa. Llavors, quin valor posem a la taula periòdica si d'un element tinc diferents isòtops i, per tant, tenen diferents masses? Doncs el que fem és una mitjana ponderada en funció de l'abundància, la naturalesa de cada un dels isòtops. Per qui no recordi com es calcula una mitjana ponderada, doncs el que fem en aquest cas per calcular la massa atòmica relativa és agafar la massa de cada un dels isòtops multiplicada pel percentatge en abundància que en trobem a la naturalesa. I així anem sumant totes les masses respecte als seus percentatges de tots els isòtops, dividit, doncs, per cent, ja perquè aquí tenim els percentatges. Veiem un exemple. Anem a calcular la massa atòmica relativa del coure, sabent que té dos isòtops, el 63 i el 65, les seves respectives masses i el percentatge en abundància de cada una d'elles. Llavors, segons ens indica la fórmula, per calcular la massa atòmica relativa del coure, he d'agafar la massa del primer isòtop, el 63, pel percentatge en abundància d'aquest isòtop, més el mateix pel segon isòtop. I tot això anirà dividit per 100. En aquest cas, si ho substitueixo, veig que és 62,93 per 69,09 més 64,93 per 30,91 dividit 100. Una cosa molt important en aquest càlcul és que no hem d'anar al posar-lo a la calculadora. No val posar aquesta operació totalment directament a la calculadora. O ho fem per parts o hem de saber utilitzar bé els parèntesis. Llavors, si ho fem bé, el valor que ens donarà és de 63,55. Això vol dir que la massa atòmica relativa del coure és 63,55, que és el valor que ens apareixeria a la taula periòdica. Què passa, però, si ara volem fer el plantejament diferent? És a dir, vull calcular quin és el percentatge en abundància de cada un dels dos isòtops. Em donarien, per exemple, aquests dos isòtops del carboni, el 12 i el 13, les seves masses, però no sé les abundàncies. El que sí que sé és el valor que m'apareix a la taula periòdica, és a dir, la massa atòmica relativa. Com ho puc fer? Doncs utilitzant eines matemàtiques com són les X. Tinc una primera incògnita que li dic X i després penso que, com que això són percentatges, el total dels dos ha de donar 100. Per tant, l'abundància del carboni 13 haurà de ser 100 menys X. Doncs, plantejat això, ja puc utilitzar la fórmula d'abans per calcular aquesta incògnita. Llavors sé que la massa atòmica relativa és 12,01 i això ha d'equivaldre a la massa del primer isòtop pel seu percentatge més la massa del segon isòtop pel seu percentatge. I tot això dividit 100. Aquí ja tinc una equació matemàtica que simplement es tractarà de resoldre-la. El que està dividint passa multiplicant, aquí opero segons el parèntesis i el següent que hauré de fer és ajuntar les parts que no tenen X amb les que sí que tenen el valor de la X.
Fent aquestes dues operacions, després el que haurem de fer és dividir i el valor de la X em donarà 99. Per tant, aquesta X que representa el percentatge del carboni 12 m'està indicant que el 99% de carboni que tenim a la naturalesa és el carboni 12 i l'1 restant és carboni 13. Doncs d'aquesta manera podem calcular els percentatges en abundància dels diferents isòtops. Per acabar, anem a veure com es calcula la massa molecular relativa, és a dir, no només de l'àtom, sinó de tota la molècula. Doncs si penseu per lògica, què serà? Si la molècula està formada per diferents àtoms, doncs la massa de tota la molècula serà la suma de totes aquestes peces, de tots aquests àtoms. És a dir, la suma de les masses atòmiques dels àtoms que tingui a la molècula. Veiem alguns exemples. Si jo vull calcular la massa molecular relativa de l'aigua, hauré de sumar les masses dels àtoms que té. Doncs té 2 àtoms d'hidrogen, per tant, sumo 2 vegades la massa atòmica de l'hidrogen i després hi sumaré la massa atòmica de l'oxigen. Si busco aquests valors, veureu que l'hidrogen és 1 i que de l'aigua és 16. Per tant, la massa molecular de l'aigua és de 18. Un altre exemple seria el de l'àcid clorhídric, que hauríem de sumar la massa de l'hidrogen més la massa del clor, que això és 1 més 35,5, per tant, 36,5. Fixeu-vos, és molt senzill, és saber quants àtoms tinc de cada tipus d'element i mirar a les taules periòdiques quins són els valors de les masses atòmiques i multiplicar i sumar fins a tenir el total d'àtoms que té aquella molècula. Doncs fins aquí l'explicació de què és la massa relativa i com es calcula tant pels àtoms com per les molècules. Espero que us hagi agradat, que hagueu entès, però si no és així, si us plau, deixeu comentaris i intentaré resoldre'l tan aviat possible i també que si us ha agradat, poseu un m'agrada, us hi subscrigueu al canal i també que el compartiu. Moltes gràcies!